Tot a punt pel Dakar 2016, l'equip Epsilon, amb els seus camions rumba a Buenos Aires per iniciar el rally més conegut arreu del planeta. Fa gairebé dos anys, aquest equip va ser intervingut a França amb 1.400 quilos de cocaïna en un dels seus camions, quan tornaven de l'edició Dakar 2014. Tot i la detenció i empresonament de tres membres de l'equip, el cas contra ells va quedar finalment arxivat. Un dels inculpats, abans d'arxivar-se, va ser el director de l'equip, David Oliveres, que va estar en una presó francesa durant més de 6 mesos. Aquest veterà del Dakar considera que l'edició d'enguany té certs problemes d'organització. Fins a l'última hora no vam saber que el recorregut perquè Perú es va retirar i es va haver-hi projectes que es van parar perquè no s'havia recorregut. Presenta una mica diferent aquest rally perquè hi ha menys sorra allà on es va, però centre Bolívia i ja és incògnita, no sabem a dintre Bolívia què és el que es farà. Encara no sabem ni els participants que som. Aquest rally, al passar tot això que es va retirar el país aquest, està una mica descontrolat. El Dakar 2016 començarà el proper 2 de gener a Buenos Aires i acabarà 2 setmanes més tard a la també ciutat argentina de Rosario.